Senyor regidor, vostès són els mestres en la comunicació, com va dir un famós entrenador. Ja li deixo a vostès el terreny de joc en relació a tots els temes de comunicació. Nosaltres ens dediquem a fer política per la ciutadania de Castellar i no juguem en base, les nostres propostes no van en base a paràmetres de comunicació. Vull dir, no ens movem per aquí, senyor regidor. Miri, sincerament és que em descol·loca, és que em descol·loca completament, perquè li vaig enviar fins a 3 vegades 3 propostes diferents. Si el problema és el punt tercer de la moció, ara si no recordo malament, el punt tercer de la moció, si és que ja li vaig dir, si és que el retiràvem, si és que el treia, si és que eliminava dels 4 punts, eliminàvem el tercer i el 4. Si aquest era el problema, escolti'm, ho podem aprovar aquí ara mateix, si és que el retirem. Si és que ja ho havíem acordat nosaltres amb la resta de regidors. És a dir, no teníem cap problema en retirar els punts 3 i 4, perquè precisament el que demanàvem és que, com que és un tema complex, és un tema que necessita d'una expertesa tècnica i d'un assessorament complex, el que precisament demanem i volem és que es faci un estudi acurat i que demanar el suport a la Diputació perquè ens assessorim aquest tema. Però no s'enganyi, és a dir, no s'enganyi. Jo crec que, regidor, aquí, això, més enllà de la proposta, això va més enllà d'aquesta proposta, d'aquesta empresa pública d'habitatge, senyor González. Permeti'm dir-li que tinc la sensació que si haguéssim pogut parlar aquesta proposta amb qualsevol dels altres regidors que l'acompanyen amb el govern, avui en dia estaríem segurament aprovant aquesta moció. I bàsicament perquè és que vostè, senyor González, vostè està instal·lat en la política del no en relació a l'oposició. És a dir, vostè tinc certa enveja dels meus companys que poden parlar, argumentar, intercanviar certes coses i opinions i comentaris amb els seus companys de govern, sincerament, perquè amb vostès clarament és impossible. És a dir, vostè segueix a rajatabla, com diuen en castellà, la política del no. No sé si coneix el llibre de l'Oriol Nel·lo, Aquí no, que parla dels conflictes territorials a Catalunya, doncs vostè és una mica el mateix, no? Aquí no, a castellà no, aquí no. Aquí vostè no, vostè ho sap tot en relació a la política territorial i, per tant, qualsevol proposta que ve per part de l'oposició, doncs vostè diu que no. Jo crec que això va més enllà, bàsicament, de demanar aquest estudi d'aquesta possible empresa pública d'habitatge. Vostè ens deia, ara ens explicava, que no és necessària una empresa pública perquè l'empresa local d'habitatge ja fa aquestes funcions. És que això no va d'això, això va de molt més. I els reptes de Castellar en els propers anys no són els que fa les funcions d'una empresa local d'habitatge. Castellar necessita molt més que això. Castellar necessita una administració àgil, moderna, eficient. De les converses que estem tenint nosaltres amb els serveis tècnics, més enllà de la policia, que vam tenir recentment, una de les coses que ens van dir és que necessitem actualitzar i modernitzar l'administració local de Castellar. No podem seguir actuant com una administració local petita. Castellar necessita tenir eines a l'abast de la ciutadania que aportin solucions reals per millorar la vida de la gent. I d'això va aquesta moció. D'això va d'estudiar per què és necessari crear una empresa pública d'habitatge. Clar que no necessitem una empresa pública d'habitatge per fer el que fa l'oficina local d'habitatge. Clar que no volem desmantelar l'oficina local d'habitatge. El que volem són crear sinergies. El que volem són crear complicitats. El que volem són aportar més solucions i donar més solucions per la promoció de l'habitatge públic. I vostè ho ha dit. I vostè ho ha dit, que vostès el que faran serà faran la compra del solar de la Playtex
i que no tenen més diners per fer promocions d'habitatge públic i, per tant, la promoció dels 100 pisos de l'Incasòl seran els únics pisos que tindrem a Castellar. Doncs, senyor regidor, és que hi ha moltes més possibilitats, hi ha molts més. Només fa falta passejar-se i donar-se una volta per municipis al voltant i veure les polítiques que estan fent en matèria d'habitatge. I aquesta moció va d'això, va de tenir les eines suficients per impulsar totes aquelles polítiques en relació a l'habitatge. Tenim una greu problemàtica, ho hem parlat abans, i tampoc seré massa més reiterant amb el que hem comentat abans, però tenim un gran dèficit en relació a les polítiques d'habitatge de lloguer i les polítiques d'habitatge públic. En teoria, la llei catalana del dret a l'habitatge del 2017 ja fixava uns paràmetres del 15% del parc d'habitatge públic per als municipis. Estem molt lluny d'aconseguir això. I aquesta moció va bàsicament per això, per planificar. És fonamental planificar per dissenyar polítiques d'habitatge. Ja no són paraules meves, són paraules del Mario Lloldi, director de Planificació i Processos Operatius d'Habitatge del Govern Basc, o de la Carme Trilla, vull dir que sempre diu que elaborar una bona diagnosi de tots els factors socials que incideixen sobre l'accés de la ciutadania al dret a l'habitatge ha de ser el punt de partida per planificar les polítiques d'habitatge. Aquesta moció va d'això. Aquesta moció ha de tenir una mirada àmplia, ha de tenir una mirada ambiciosa, va de estudiar les eines, quines són aquestes eines que en un futur la ciutadania pot necessitar. Aquesta moció no va de comunicació, aquesta comunicació no va d'oportunitat, va de donar eines a la ciutadania. Gràcies.